A Cardedeu hi ha grans esportistes que treballen i es sacrifiquen per superar-se cada dia. Dissabte a la tarda va ser el moment de reconèixer el seu esforç. Anys anteriors l'acte es duia a terme a la sala de les columnes, però enguany, amb la coincidència del cap de setmana amb les eleccions europees, l'espai triat ha estat l'Esbajo Verdi. Cada associació i club esportiu va fer entrega del premi al seu millor esportista. Després de la benvinguda de Jaume Fort, el club bàsquet va fer la primera entrega a la Maria. I seguint el bàsquet, el club BTT Viciats va fer la seva entrega a Mar Sant Jaume. Bé, doncs, una mica la trajectòria personal que he seguit en l'esport del ciclisme va començar cap als 14-15 anys amb la bicicleta de muntanya. Vaig començar a competir en ciclisme de muntanya i després doncs, vaig estar uns anys també dedicant-me al ciclisme de carretera, de competició, i darrerament doncs, combino aquestes dues disciplines des d'una perspectiva més lúdica. Joan Torres i Prat va ser l'escollit dels atletes de Cardedeu, Miguel Ángel pel futbol sala, Miguel Julián en equitació, destacant amb el seu bon nivell en el horseball. El futbol club va donar l'enhorabona a Àlex Beltrán. La meva carrera esportiva va començar el 93 en el futbol club Cardedeu i ha durat fins al dia d'avui. I actualment jugo en el primer equip i sóc un dels defenses del Cardedeu. Sílvia Rodríguez va ser la destacada del club d'handbol, Claudia Rodríguez del club natació dels Pinatons, Cristian Gijón en l'associació dels marcials i Albert Espargaró del club karate. Bueno, doncs començo el karate amb 7 anys, després del preesportiu. Vaig pujant de cinturons, blanc, groc, taronja, verd, blau, arribo marró fins actualment. Vaig a diversos campionats, colònies amb el karate, a ensenyar als altres alumnes, fer classes els dissabtes i, bueno, segon en algun campionat i tercer. I finalment ara, que m'estic preparant per arribar a cinturó negre. Felicitats, Pedro. Tots aquests esportistes han dedicat molt de temps per superar-se cada dia i valoren molt l'esport que fan. Ells en donen l'opinió. El que més m'agrada del karate és la filosofia que hi ha, no? La manera de pensar, la manera de fer, la manera com actuar, com t'ensenya a viure la vida i físicament, no? Físicament et tonifica tot el cos, et fa una persona, un adult, et manté en forma. Bé, l'aspecte positiu principalment del futbol és l'esport en equip, la interacció amb els companys i de negatius potser una mica la pèrdua de respecte en poques ocasions que es pot ocasionar amb l'àrbit. Que crec que hem de treballar tots per jugar net i que aquestes coses pues, s'eliminin del futbol. Dona valors que no et poden donar els altres esports, com és el valor de la superació personal, com és el valor de la companyonia en situacions, doncs, en situacions complicades, en situacions més dures potser fins i tot que altres esports. I penso que també té un altre aspecte molt positiu i és que el ciclisme, a més d'un esport, és un mitjà. Carla Serra també lluita pel seu esport i per això el club de tenis li ha fet el seu reconeixement. Finalment es va fer 4 mencions especials, entre ells el juvenil masculí d'handbol per la seva primera posició a la segona catalana. Calamanda Vila tancava l'acte convidant a tots els assistents a un refrigeri.